Avui als matins de TV3 presentant-nos aquests encants del món i aquesta peça japonesa Aizu. Què vol dir Aizu? Què heu cantat? Tradueix-nos-ho, Glòria. Aizu Bandai-san és el nom d'una muntanya del Japó, de la zona de Fukushima, que darrerament ha estat tan anomenada. Doncs és una muntanya d'aquella zona i la cançó parla d'unes festes que es fan en aquesta muntanya, dels tambors que sonen, de que jo me'n vull anar a la festa, de que veurem el vi de la terra. Malgrat tot el que ha passat, per tant, en aquesta zona, és una cançó que convida a l'optimisme? Bueno, nosaltres ho veiem així. Nosaltres la vam començar a fer fa un any, quan va passar tot això. La teníem en repertori i vam dir, doncs ara la farem als concerts una mica per comunicar una mica d'energia positiva. D'energia positiva. I heu comptat amb alguna persona japonesa que us ha assessorat sobre aquesta coreografia tan fantàstica que han fet aquests nois? Amb la coreografia, no. La coreografia, el director d'escena que ens porta aquest concert del dissabte que ve, el Dani Coma, doncs ell ens ha ajudat amb la coreografia. Però amb la pronúncia del text, sí que una monja del Japó, que tenim coneixement, una monja de Montserrat, ens ha ajudat amb el text i ens ha anat molt bé per pronunciar-la bé. Explica'ns això de la pronunciació. Jo he dit abans Aizu i tu has continuat la frase. Com es pronuncia bé en japonès? Què us han demanat o què us han exigit al moment de plantejar-vos-ho? Ui, és que hi ha moltes coses, Les R's han de ser més aviat, no han de ser R's rolades com les nostres, més dolces, Aizu, la Z, ben Z, hi ha moltes coses que vam intentar fer-ho bé. Segur que hi ha cosetes, però bueno... Escolta, i actueu, a més, aquest dissabte al Palau de la Música. Sí, diguem que això és una de les primeres cançons del concert, del concert que farem el dissabte, que és un concert dedicat a cançons del món. Aquesta precisament és del Japó, però en tenim d'Amèrica Llatina, d'Amèrica del Nord, d'Europa, de tots els continents, i perquè amb els nens teníem ganes de donar la volta al món, i com que això de viatjar és una mica car, diem, doncs amb la música viatjarem. Podem viatjar amb la música. A l'hora de posar-vos a la pell de totes aquestes melodies, quina és la cultura que diguem que s'assembla més a la nostra i és més fàcil d'interpretar? Doncs mira, no sabria dir-t'ho. Evidentment amb les europees ens hi sentim identificats, no? La catalana, quasi bé és una sardana i per la llengua ens va molt bé. Però la veritat és que veiem que en totes les altres cultures el factor ritme és molt important. I aquí l'hem perdut una mica, no? No ens movem tant. I les cançons africanes ens han ajudat molt a treure moviment, a treure dansa. I Amèrica Llatina també, no? El ritme, el factor moviment, això ens ha ajudat moltíssim. I diguem que arriba un moment que ja et sents part de tots els continents, no? I amb els nens és molt fàcil, perquè ells encara són molt verge en aquest sentit. Doncs deixa'm d'entrellar-hi al continent dels nens. Vinc cap aquí. Hola, què tal? Com esteu? Com estàs? Molt bé. Fes-me una mica d'espai, que em posaré aquí. Com et dius? Marina. Marina, què suposa per tu actuar al cor infantil de l'Orfeó Català? Pues és molt divertit i som molt bona gent. Quant temps fa que hi ets? Doncs 6 anys. 6 anys, vas començar... Però en aquest cor, 2. En aquest cor, 2. Vas començar fent coral, per exemple, a l'escola? O vas fer extraescolars? O com vas començar a introduir-te en el món de la música? Va ser aquí, però en iniciació. És un altre cor. Els teus pares deien que t'agradava cantar. A tu t'agradava cantar? Sí, a mi m'agradava molt. A tu t'agradava molt cantar. Però què cantaves, per exemple? No sé, qualsevol cosa. I ells notaven que tenies facilitat i van dir, doncs la posarem a veure si s'introdueix en el món de l'Orfeó. I aquí has trobat, suposo, que molt bons amics també. Hi ha molt bon ambient. El fet que ara interpreteu, com ens deia la directora de l'Orfeó Infantil, cançons que procedeixen de cultures diferents, per vosaltres què suposa això d'introduir-vos a través de la música amb altres mons?
Home, doncs és una experiència molt bona i també així coneixem altres llengües, no les entenem, però sabem com són. Però coneixeu la lletra d'aquelles cançons i després vosaltres les canteu amb la cançó original. Per tant, coneixeu el que esteu cantant i després això facilita que ho pugueu interpretar tan bé com ho interpreteu. Torna'm a fer aquell moviment que fèieu en un moment donat d'aquesta cançó, aquest moviment de cultura japonesa o que heu introduït vosaltres a la coreografia. Enmig de la cançó. Sí. Com és aquell moviment? Així ens preguntàvem, perquè era un senyor que bevia molt i feia coses que no tenia que fer. I llavors vosaltres amb aquest moviment el que feu és mostrar el vostre escàndol, no? Sí. És a dir, allò que en aquest cas no s'hauria de fer. Jo no sé, tu com et dius? Pablo. Pablo, com ho estàs vivint tu, això, el fet de participar en el cor infantil de l'Orfeó Català? És molt important allà on sou. Teniu una gran projecció. Sou conscients d'això? Sí. Sí, sobretot per la quantitat de gent que us escolta i el tipus de concerts que feu. Però tu quants anys tens, per exemple, Pablo? 11. 11 anys, ets molt jove i ja tens la possibilitat d'actuar en tot un palau de la música. Hi ha molts nens que participen en moltes corals però no tenen aquesta possibilitat d'anar a un escenari amb aquesta solemnitat. Quan surts a l'escenari, què sents? No sé, no sabria com explicar-ho. Però és molt important el que sents. És una sensació de nervis a l'estómac. Ets d'aquelles persones que quan estàs actuant et creixes, tens la sensació de que potser als principis els nervis et poden col·lapsar, però que després entres en el concert i et deixes anar i en gaudeixes? O en pateixes també? A vegades són les dues coses. I els teus companys a l'escola, el fet de que tu participis, per exemple, en una coral, com ho veuen? No ho sé. No els hi preguntes? No els expliques que tens aquesta vida en paral·lel amb els estudis que participes, per exemple, en una coral tan important com és aquesta? No ho saben? Bueno, sí que saben que canto en una coral, però no tenen com... No opinen? No, no opinen. Tu quant temps fa que cantes en una coral? A l'Orfeó i després, no sé si vas començar amb una coral a l'escola? No, vaig començar al cor, el més petit, i des d'allà he anat cantant. I aquests dies suposo que esteu assajant molt de cara al concert de dissabte. Com ho feu? Com us ho combineu amb l'escola, els assajos? A quines hores assageu? Doncs assagem normalment dilluns i dimecres, cap a... no me'n recordo de l'hora. Tranquil. Tampoc és un interrogatori, Pablo. No passa res. Però us ho combineu molt bé amb l'escola. No sé fins a quin punt el fet de que esteu estudiant... Com et dius tu? Laura. Laura, esteu estudiant i aleshores també teniu un temps que dedicar a la música. Com us ho combineu, això? Bueno, jo m'ho combino de manera que és que el fet és que he canviat d'escola a una que acaba a la 1:30 i així després puc fer les hores de música que vull, perquè també estic al conservatori i al Palau, doncs m'ocupen molt l'estona i com que també vull treure les meves notes i passar els cursos superats amb bones notes. Em sembla que treus molt bones notes tu, Laura. Bueno. Em sembla que sí. Sí i no. D'acord, de tota manera fins i tot ha suposat en aquest cas això, vull dir que t'has hagut de canviar d'escola per poder ajustar una mica els horaris. Toques a més algun instrument? Sí, toco el violí. Què suposa per tu tocar el violí? És com un repte perquè cantar és com m'encanta i tal, però el violí és com una manera d'aplicar el cant amb un altre instrument. És com, si un cop no et pots expressar cantant, amb el violí, tot dinàmiques, accents, tot, és com pots explicar-ho també d'aquella manera, més maneres d'expressar-te, de com sentir i fer sentir. És magnífic això que ens estàs explicant. A vegades és veritat, el llenguatge no és suficient per expressar els nostres sentiments i pel que dius, alguns cops potser la música cantada tampoc arribaria, però a través del violí tu ho aconsegueixes. O ho intento. O ho intentes. Et serveix també en algun dia, per exemple, que has tingut molta atenció a l'escola, que ha sigut un dia que has tingut molta feina, quan arribes a casa i assages amb el violí per evadir-te, et serveix una mica com de teràpia? Sí, la veritat és que comences una mica estressat i dius, va, que no em sortirà perquè porto un mal dia fatal i tal,
però després comences a sentir la música, a notar-la dins teu i et comences com a relaxar i a gaudir molt i dius, uala, m'encanta. Que bé. Per què és tan important la música per tu? Explica'ns-ho. Com li diries, per exemple, a algun nen o alguna nena que ens està veient que no ha tingut la sort que has tingut tu, que no participa en cap orfeó, que no té uns coneixements musicals? Com el convidaries tu a entrar en aquest món? Com el convidaria? Home, és complicat ara mateix, depèn també de la persona, però si és una persona molt tancada, la música és una manera que sense tenir intenció expliques el que penses a tothom d'una manera fina i li pots posar les expressions que vols, ja pot ser melancòlic, alegre, és com no es pot viure sense música, és com encara que no ho vulguem, sempre hi ha música dins nostre, començant des del batec del cor fins a les cançons que escoltem quan estem a la ràdio o qualsevol cosa. Deus tenir la sensació en el moment en què estàs tocant el violí que arriba un moment que és el violí el que et porta a tu. Sí, la veritat és que sí. Et passa, no? Em passa. I et deixes portar, que això és el més meravellós, no? Que et deixis portar. I en el teu cas, bon dia. Hola. Què suposa per tu estar... Com et dius? Sua. Sua. Ets japonesa? No, soc mig coreana. Mig coreana. En aquest cas, què et suposa a tu participar de l'Orfeó i del cor infantil, de l'Orfeó català? Al principi, doncs, quan ets nou, potser al principi et costa integrar-te, però de seguida et ve gent, és com una segona família per tothom. Perquè heu fet bons amics, perquè aquí teniu una mica la vostra segona escola, en aquest cas una escola musical. Us costen les coreografies, aquests moviments que ara fèiem? Com et dius tu? Núria. Núria. Us costa? Què és el que més us costa dels assajos? Què és el que més la Glòria ha de fer-vos repetir? Potser la lletra estrangera, bueno, en aquest cas la japonesa és la que ens ha costat més, potser. De tota manera, com que canteu tots alhora, si un no acaba d'accentuar-ho bé o no acaba de vocalitzar bé, potser passa desapercebut, no? Sí, sí. També es pot dissimular. Hi ha vegades que un calla i diu, calla, que ara no me'n recordo com seguia la lletra, ja seguiran els altres i ja m'enganxaré. Et passa a tu? Com et dius tu? Ferran. Ferran, et passa alguna vegada això? Que penses, mira, ara jo no callo, faig veure que no, i ja m'enganxo. Sí, a vegades. Algunes vegades passa, no? Poques. Però la Glòria ja està per detectar-ho. Sí. És una bona mestra, la Glòria, eh? Em sembla que us porta la batuta, diguem que molt ben dirigida, eh? Sí. Se us nota un grup molt compacte. És així? Ho vius així? Sí. Quant temps fa que et dediques a cantar a la coral? Aquí a l'Orfeó fa 6 anys. Llavors, 2 anys abans cantàvem una altra coral i, bueno, em vaig veure que m'agradava i vaig venir aquí a l'Orfeó. I va ser tu que vas voler entrar? Van ser els teus pares que et van dir, va? No, jo no coneixia en realitat l'Orfeó, però el meu pare tenia una amiga que era directora. Que no era la Glòria en aquest cas. Però, bueno, el meu pare em va voler apuntar i jo, doncs sí. Vas dir que sí, que immediatament. Moltíssimes gràcies a tots per haver-nos acompanyat avui. Ernest, veig que estàs aquí ajagut, descalç. Això forma part de la coreografia, també. Home, sí, perquè així ens posem les coses a nivell de terra també i tenim equilibrat el terra i el cel amb ells. Però de totes maneres, en el decurs del concert que fareu el dissabte, per exemple, tu estaràs tota l'estona ajagut a terra, hi haurà moments que t'aixecaràs en funció de l'instrument que toquis, com va? Bueno, bàsicament el set que tinc el tinc aquí a terra i a més així aconseguim també deixar el visual molt clar per ells, que són els protagonistes. Que són els protagonistes i tu també, i això que tenim aquí, què és? Què és aquest instrument? D'on procedeix? Bueno, aquest és de fabricació americana, aquest. Per alguns, per exemple, com aquest. Home, i això que estic veient és increïble. Que és ètnic, que són instruments... La barreja una miqueta, el concepte és entre elements de música clàssica i elements ètnics que també puguin recordar o portar-nos al país d'origen, no? O al continent d'origen. I com es toca això, Ernest? Fem-hi un cop. Ja per acabar, us acomiado, que tingueu molts èxits, com esteu tenint fins ara. És delicat, aquest instrument. Moltes gràcies, Ernest. Moltes gràcies a tots per ser avui als matins de TV3. Que vagi molt bé el concert del pròxim dia 24 al Palau de la Música. I qui està aplaudint aquesta actuació?